i pregunto a un pagès que m'he trobat per allà. Què se l'ha fet aquest poble? I se me quedé mirant. No, diu, això sonyer? Dic, mare de Déu, ja hi som. Camina que caminaràs, torna a caminar. Sort que ara mirem el camí, no he vingut a buscar la senyora d'ella, la senyora Montse, sort, que segur que ara estaria caminant per allà. Déu, i també us he portat, aprofitant que ja venia, i que sé que feu tantes coses, i que sabeu tantes coses i tot, i aquests nens, segur que si els hi porto alguna coseta estaran... A on? A les castanyes. Ja l'he fet al matí, m'he estat molt aviat avui. Mireu que segur que és això. Ara va ser més, aquestes són per fer bonic. Perquè aquesta escola tan bonica, doncs s'ha de portar coses boniques, no? Sí. Mireu, una altra que ara va ser de boniqueta, fiqueu-vos per aquí, i una altra, mireu aquí. De les castanyes? Espera, tranquil, home. Què us sembla? Doncs tot això és el que us regalo jo, Perquè com m'ha agradat tant i el que feu en aquesta escola, i a vosaltres us agrada el que feu en aquesta escola? Sí! Perquè jo, si fos petita, m'hi voldria quedar, mira. Per aquí, ui! La mangrana. Carabassa. Mireu-ho bé. Això m'agrada molt. Sí, és veritat, és un codonyat. Un codony! I què es fa amb el codony? Codonyat. Codonyat! Segur que les vostres senyoretes ja us n'han fet de codonyat. Què? No? No pot ser una mica, ves? Ja sóc una mica velleta. Mira, fem una cosa. Quan falti uns quants dies, que és el tant sigui la castanyada, quan falti uns quants dies, no ara ja que hi som, fem una cosa. M'envia un email a... Sí que és moderna aquesta castanyera! Oi, xiqueta, és Pot ser en aquella casa de la muntanya, si no es connecti, està molt sola. jo m'agrada estar connectada amb el món. Tenim internet, allà a la muntanya. Doncs va, email, adrecet, la Maria Castanyera de la Muntanyeta, @gmail.com. Fàcil. Va, a veure, la Maria Castanyera de la Muntanyeta, @gmail.com. Això ho hem d'aprendre de memòria. Això ho hem de repetir, Vinga, va. Va, una altra vegada. La Maria Castanyera de la Muntanyeta, @gmail.com. Ara, també he de dir una cosa. Ves, jo, un correu, bueno, de tant en tant, clar, com tothom, una vegada o dues a l'any. Posa-li 3, ves, m'ho has tirat, posa-li 3. Llavors, doncs bueno, pot ser que l'envieu i pot ser que aquesta memòria que tant en tant es falli, que no hi pensem, però bueno, jo ja m'esforçaré molt, m'esforçaré. Llavors agafaré la meva agenda, sempre està bastant plena, però bueno, ja hi faré un foradet i allà hi posaré Escola del FES, amb lletres ben grans, perquè això és important, vindre a aquesta escola, Què us sembla? Bé. Bueno. I vols que preguntes de Sí? Oi, de veritat? Sí! Tot l'any? Sí! Més! Tota la vida. Oh, quina bonica! Jo vull vindre més a aquesta escola, l'any que tornaré. No hi ha una noia per allà Prades? Jo vaig anar a... Què fas? Doncs abans, a Prades hi ha la muntanyeta, aquí com és el meu correu. La Maria Castanyera de la Muntanyeta. Que dius Maria? Sí, Maria La Castanyera. Maria Castanyera de la Muntanyeta. Per cert, ara que hi penso, jo hauré de marxar de seguida d'aquí, que he d'anar a torrar castanyes. Oi, perquè si no com me guanyaré les garrofes jo, si no torro castanyes i les venc. Perquè aquí, mireu, us porto tot això i no us cobraré ni un euro, Com us sembla? Sí. Però a l'altra gent sí que els hi cobro, perquè jo també he de viure, vale? Sí, però soc molt valenta, ja ho sabeu, vull ser així com a jove, encara que tinguem molts anyets, però jo vull ser jove, Ja estan nens, que això m'agrada molt. Quines cares que us veig, és que això
Això no sé com val, Això vol més que aquesta cistella. No castanyes. Què dius? Què dius, 50? Més? 10.000. 10.000. Milions. Esto es l'hivern. No. Per allí. Mira què et dic. Oh, quins nens més encantadors. Reina Santíssima. No, però aquestes cares volen més que tot això. Més? Bueno, que no. Mireu si les hem publicat bé, Mireu, jo, ja, de veure si es conserven en Olimpiades, no sé, a veure. Ai, que torradita! Ui, quina oloreta fan! Ui, quina oloreta! Oh, que la sentiu? Quina oloreta! A mi em sembla que encara estan cabells fetes, a veure. És la castanyera. És la castanyera que fa bona oloreta. Mig, va, ja està bé. Vinga, feu una fioleta, Jo. N'hi ha per tot. I la Mar no vol. Mira cap aquí, Clàudia. Mira, és que Mar... Com lo bones que són, les castanyes. Ai, que Clàudia. Jo preparo les mans. Oriol, fica't tu. Home, però taques aquí. Aquesta cara l'has de treure. És que no m'ha de treure la castanyera que no m'ho dic. Primer sentat. La Mar. No em vas a gustar. Vols dir? Home! Clar que sí. Calla! No sabem qui. Hola, Pau! És la Maria Castaneda. Que encara estan, Anem allà a la taula. És la Maria Castaneda. Bueno, ja ho farem. Que grave, La Mar m'ha gravat, la Mar... Ara hi vaig jo, Amb la cansada que estic. Molt bé, Castellera. No té gràcia, Hi ha més, Jo també Castellera. Volem repetir? Un aplaudiment per la Que es pot repetir, Castaneda? Va, senyorita Gersina. Paulo de Castellera de Muntanya. Jo me les guardo. Mira cap aquí. Oh, quina forçada.
I queden bé? Ah, no sé. Jo penso que els carrers Una mica sí. És que aquesta no es pela gaire bé. Agafa la meva. Menja't aquesta. M'ha dit la recepta, jo ho vull. Jo m'ha dit la recepta. Aquesta costa molt de pelar. ¿Qué Són boníssimes, castanyera. sortit la castanya? A mi només me'n queda una. Que guai, eh? Perquè va a la muntanyeta i fa molt fred. Aquí no hi ha. Oh, però jo vinc de la muntanyeta i si no m'abrigo... Mira, ves? Mira, ara ahir no m'he abrigat gaire i veus, ja... Mira, ja s'ha constipat la castanyera. Clar, és que m'he d'abrigar, si no després... I després no podré tornar castanyes, si no constipo. Que tinc fred? Surt d'aquí. Si vols que m'acostipi o què? També mira menjo les basquetes. Carai, ui, que tens gana. Que no t'agraden. Això, va, No m'agraden.